a presentar els nostres llibres que jo recomano. Jo recomano aquesta lectura feta per Roberto Santiago. L'editorial és Los Futbolísimos. Els personatges principals són Paquet, Camunyes, el Pessis i la Chantal. El títol és El misteri del robatori impossible i la col·lecció és Futbolíssims. Recomano aquesta lectura perquè és molt divertida i té moltes aventures. Són un grup de nois que fan moltes aventures, com diu el títol, fan aquesta missió. I quin és el robatori que han de fer? D'una estàtua d'Egipte. Molt bé. Bon dia. Qui ets? Hola, em dic Kim. M'ensenyes el llibre, Kim? Quin llibre recomanes? Els Futbolíssims. No, aquesta és la col·lecció, el títol? El misteri del Potter Fantasma. L'autor? L'autor és Roberto Santiago. I l'editorial? Els Futbolíssims. No, això és la col·lecció. L'editorial la tens aquí. Ruia. Ensenya'm el llibre, si us plau. Per què recomanes aquest llibre? Ensenya'm el llibre. Recomano aquest llibre perquè a les persones que els agradi molt l'esport és molt divertit. Hi ha l'esport, que és el futbol, més milions d'aventures superdivertides. I què passa? Bon dia. Hola, em dic Ares i tinc 10 anys. Aquest llibre es diu Viatge a l'Àfrica. Recomano aquest llibre perquè surten animals i a mi m'agraden. I ens explica com s'organitzen els africans. L'editorial és Onda i la col·lecció és Espiel. Bon dia, em dic Álvaro i us recomano El retorn del capità perquè és molt, té moltes aventures, és molt emocionant perquè el capità, al retornar, l'equip torna a fer-se més unit i comença a guanyar partits de futbol. L'editorial és La Galera i l'autor és Luigi Gorlando. Gràcies. Bon dia, sóc el Pablo i tinc 10 anys. Jo recomano el llibre de A la Terra dels Gladiadors, escrit per Luigi Gorlando i l'editorial és La Galera. Jo recomano aquest llibre perquè és molt divertit perquè apareix un noi de l'altre equip de futbol que fa moltes bromes. Hi ha moltes aventures i tenen que guanyar un torneig de futbol molt difícil. Han de guanyar. Han de guanyar. A sobre s'aprèn moltes coses de la mitologia en romana perquè estan a Roma. A sobre parla d'esports i si t'agrada el futbol, aquest llibre està fet per tu. Hola, em dic Hendri i vaig a 5è i us vull recomanar aquest llibre. El autor és el Harry Potter. No, Harry Potter i el pres d'Azkaban. L'autor és la J.K. Rowling. L'editorial? L'editorial és Empúries. Els personatges principals són el Harry Potter. Recomano aquesta lectura perquè té molta aventura, és un llibre amb molta màgia i pels fans de J.K. Rowling està molt bé. Està molt bé que llegeixi. Bon dia, m'hi Kevin. Jo recomano aquest llibre que diu Batcat per el llunàtic home lloc. L'ha escrit el Roberto Pavanelli i l'editorial Estrella Polar. A mi m'agrada molt aquest llibre perquè són molts animals. Bon dia. Bon dia, em dic Jandro i us vull recomanar la lectura El panda ballín de l'autor Olivier Seigneur. De l'editorial
a Liorna. El personatge principal és Vallín. Recomano aquesta lectura perquè és molt interessant, perquè conta la seva història i perquè pot millorar la vostra lectura i la vostra lletra. Hola, nena, ara jo recomano El llibre del senyor Flat, La cançó del Pac, perquè és divertit i animat. L'autor es diu Jaume Compons i la Liliana Fortuny. L'editorial és el llibre és Compen. Els personatges principals del senyor Flat són el Agus, els monstres i el seu amic. Jo recomano aquest llibre perquè és divertit i animat i també és fàcil de llegir. Hola, em dic Maria i us recomano el llibre Una història emocionant de l'autor Guillem Rosselló Bujosa, l'editorial Barca Nova, i els personatges principals són la mare, l'Òscar, la Guinona, en Joan i don Toni. Jo recomano aquesta lectura perquè té molta lletra, és molt interessant i misteriós perquè hi ha una història d'un pirata que surt als mans lluitant. Bon dia, em dic Roxanne i us vull recomanar la lectura, el llibre i la rosa, de l'autor Jerónimo Stilton. L'editorial és Estrella Polar. Els personatges principals són el Jerónimo Stilton i la seva germana Atea. Recomano aquesta lectura perquè és molt graciós, té moltes aventures i té molta lletra. I què és el...? Stilton li agrada a una... Està enamorat? De qui? Una noia o una ratolina? Una ratolina. Leonor, i us recomano aquest llibre, Maisie i el doble de Mozart. L'autora és Beatriz Magini i l'editorial Barcanova. Els protagonistes són la Maisie i en aquest cas el Mozart. Us recomano aquest llibre perquè és molt interessant i divertit. I per què és interessant i divertit? Perquè explica la infància de Mozart. Molt bé. Bon dia, em dic Alejandro i us vull recomanar la meva lectura perquè és molt divertida i el títol és La invasió dels Escorral 2. Point. L'autor, Jerónimo Stilton, editorial Destino. Els personatges principals són Jerónimo Stilton. Recomano aquesta lectura perquè és molt divertida i et fa riure i perquè té moltes pàgines i... Què passa amb la invasió? Qui són els Point? Són uns virus que n'hi ha al llibre, que Jerónimo Stilton van a Cosmos Rats, a uns planetes, i volen invadir els virus. Hola, em dic Ivan, i recomano la lectura Bad, poca broma amb els samurais, de l'autor Roberto Pavanello, de l'editorial Estrella Polar. I recomano aquesta lectura perquè es tracta de samurais i el conegut país de Japó. És interessant perquè crea un ambient misteriós i a la vegada divertit. És atractiu per tot el contingut del llibre. És molt creatiu, divertit, misteriós i interessant. La meva experiència amb el llibre ha sigut genial i si alguna vegada ho escolliu, espero que també. Hola, em dic Naya. Jo recomano aquesta lectura de l'autor Jerónimo Stilton. El títol és Jerónimo Stilton a la recerca de la meravella perduda.
La editorial és Destino. Jo recomano aquest llibre perquè és graciós, divertit, creatiu, imaginari i et transmet moltes emocions. Com quines emocions? Alegria. Per què? Què li passa? Que, quina és la meravella perduda? Una noia. Una noia és la meravella perduda? O una ratolina? Una ratolinita. Hola, em dic Ariana, tinc 10 anys i jo vull recomanar la lectura Misteri a París, de l'autor Tea Stilton, editorial Destino, i els personatges principals són Nikki, Colette, Violet, Pamela i Paulina. Jo vull recomanar aquesta lectura perquè és divertida i emocional i va sobre unes amigues que resolveixen misteris i a mi m'encanta. Resolen. Bon dia, jo et vull recomanar aquest llibre per a aquestes coses. L'autor és Montse Holmes. L'editorial és Barcamara Editorial. Els personatges principals són la Lisa i la Mare. Recomano aquesta lectura perquè és de diversió i a quasi tot el món li agrada la diversió. M'ha divertit molt perquè són molt guais les seves aventures. És d'intriga, és molt interessant i també és una mica d'aventura. I més informació d'aquests llibres que té 148 pàgines. I per què es diu Arracades d'Avellaner? Què és el que passa en aquest llibre d'interessant? Que a la mare li donen una beca per anar a treballar, bueno, per a fer una recerca a Hong Kong. Mm-hmm. I en aquest canvi, pues, tota la seva família té un canvi d'il·lusions, d'aventures... Molt bé.